Passem al punt número 6, que sigui comptes de l'aprovació definitiva del pressupost de la Corporació i dels seus organismes autònoms i de la plantilla del personal i retribucions per l'exercici 2013. Senyor secretari i el senyor interventor, si de cas. Sí, la llei reguladora de les hisendes locals disposa que un cop s'ha aprovat inicialment el pressupost i s'ha exposat al públic durant 15 dies, si no hi ha cap reclamació, es considera definitivament aprovat el pressupost. No és preceptiu informar al ple, tot i que s'ha considerat necessari informar al ple que queda el pressupost definitivament aprovat, atès que no hi ha hagut cap reclamació presentada. Molt bé, alguna intervenció? Sí, del PSC? Segons el senyor interventor no ha pogut cap reclamació, però sí ha pogut una al·legació. D'acord que nosaltres vam fer una al·legació al pressupost, vam considerar que hi havia unes partides que se tenien, per un millor funcionament del poble, se tenien que modificar i se'ns han denegat, perquè es considera que havíem de fer una reclamació, no una al·legació, segons l'article 170. Podem estar d'acord o no, nosaltres no estem d'acord, nosaltres creiem que aquestes al·legacions, que per un context sintètic no se pot, de sintaxis, sap? Perquè, clar, vostès parlen de reclamació, però aprofitant l'article 170.d. Nosaltres vam fer una al·legació. D'acord, amb aquest article de la llei, vostès no ens... És que almenys no ens han ni respost, que trobo una falta d'educació, de que si nosaltres fem una al·legació, el mínim que podíem fer era enviar-nos un escrit dient-nos que ens desestimaven l'al·legació / reclamació. No, ho hem de llegir al punt de l'ordre del dia. Ho trobo una falta de respecte. Tot és molt interpretatiu, penso que s'està donant la resposta en aquest mateix moment, per tant, jo no sé per què li hem de fer un tracte més enllà del que és el normal i per tant el ple és el més sobirà, per tant, vostè ja està assabentat, el que sí que vostè el que ha de fer potser és presentar les coses d'acord amb la llei, perquè si presenta coses, per mi, nosaltres tenim coses a fer, els nostres tècnics també, tant el secretari com l'interventor, per tindre que a més fer unes floritures aquí per contestar unes coses que no se diuen a dret. Per tant, el que sí que han de fer vostès és, quan presenten un escrit, assessorar jurídicament. Si el senyor interventor, si vol explicar, com que sigui breument, el procediment, per si un altre dia les volen fer, que els que facin correctament, de tal manera que bé, que tinguem que fer també d'assessors al mateix temps. Sí, bé, el problema no és de sintaxi, perquè és igual que es digui al·legació que reclamació. Va ser que l'article 172 de la llei disposa que únicament es poden fer reclamacions contra el pressupost, digui la reclamació o al·legació, per 3 motius taxats, que són, primer, perquè la seva elaboració i aprovació no s'ha ajustat als tràmits que estableix la llei. 2, perquè omet el crèdit necessari per complir obligacions exigibles a l'entitat local, en virtut d'un precepte legal o de qualsevol altre títol legítim. I 3, perquè els ingressos en relació a les despeses pressupostades són manifestament insuficients o bé d'aquest respecte a les necessitats per a les quals estigui previst. És a dir, tan sols se pot presentar una reclamació o al·legació amb un pressupost si, primer, l'elaboració i aprovació no s'ha ajustat als tràmits que marca la llei. 2, si no hi ha crèdit suficient en alguna partida per atendre obligacions reconegudes o exigibles que consten al pressupost. I 3, perquè els ingressos relacionats amb les despeses pressupostades són insuficients, és a dir, que s'ha fet un pressupost amb dèficit inicial. Llavors, l'escrit d'al·legacions que s'ha presentat no s'ajusta cap de les 3 al·legacions a cap d'aquests 3 motius taxats per la llei. Per tant, se digui al·legació o se digui reclamació, com que no s'adiu el que marca la llei per admetre-la com una reclamació, per això no s'estimen, se tenen per no presentades. Llavors, si aquesta reclamació o al·legació contemplés algun d'aquests 3 supòsits que marca la llei, sí que s'hauria de debatre en el ple i votar-lo. Però com que no s'ajusten al que marca la llei, llavors ja ens diu la llei que no tenen ni que tractar-se al ple. Aquest és el motiu pel qual, requerit perquè emetés un informe sobre aquest escrit, vaig referir el que ens indica la llei i per això s'abstenia per no presentar cap reclamació. Per tant, no havent-se presentat cap reclamació, la llei ens diu que queda el pressupost automàticament aprovat al cap dels 15 dies d'exposició pública. Molt bé, doncs ha quedat suficientment clar.